Una dona pot ser musulmana i pot ser feminista? Molt interessant aquesta pregunta. Jo em considero una dona feminista no pel que dic, sinó pel que faig. Jo he nascut al Marroc, però amb 8 anys arribo a Barcelona. Clar, d'on ets, no? La gran pregunta. Arriba un punt que creixes enmig de dues identitats molt diferents on cadascuna t'exigeix ser d'una forma molt diferent i moltes vegades es contradiuen. No podem fugir d'una realitat on també existeix un adoctrinament, sobretot amb les nenes, no? Des de ben petites que t'ensenyen com és ser o com hauria de ser una dona amb honor, digna, bla, bla, bla. Llavors tu creixes amb aquests discursos volent encaixar aquí i fas tot el que calgui perquè tota la comunitat d'alguna forma et vegi bé, no? Cada persona ha d'escollir de la religió, de la cultura o de la teva educació quines coses encaixen amb la teva forma de viure la vida. Estic pagant un preu molt car, però a mi em val la pena.